La brutal agressió d'un passatger a un conductor del tip a Caldemilló ha donat veu a un conflicte que el sindicat denuncia des de fa anys. Va córrer dissabte passat quan el treballador va despertar l'individu per avisar-lo que havia arribat al final del trajecte. Francisco, de 61 anys, va acabar amb la cella aixapada, un ull morat i diverses contusions. Físicamente, evidentemente estoy mejor. Anímicamente es totalmente diferente, ¿no? Con un trabajo que te gusta, un trabajo que disfrutas, que te pasen casos como estos, te marca. No és un cas aïllat, denuncia el sindicat, per això els treballadors demanen mesures al govern, entre elles que reconeguin als conductors de la xarxa pública la condició d'autoritat pública. Tú le pegas a un piloto de avión y estás en la cárcel. Yo estoy seguro que el individuo que me agredió el sábado posiblemente hoy esté en la calle, no lo sé. I conseqüències per als usuaris conflictius. Anar amb expulsió dels usuaris que cometen agressions, que si els llevi la targeta d'estip, perquè ara demà aquest agressor pot tornar a pujar amb aquest conductor i l'ha de dur i gratis. La Direcció General de Mobilitat ha assegurat al treballador agredit que aquesta setmana es posaria el tema sobre la taula. Per la seva part, el sindicat diu que esperarà fer valoracions quan hi hagi accions concretes.